Benvinguts i benvingudes a aquest nou vídeo on veurem com es crea la part de codi de l'inventari. Com que teniu el codi per a copiar a la web, el que vaig a fer és explicar el codi pas a pas en Godot. Començarem per el codi de l'inventari, del quadradet de l'inventari, que és on va cadascun dels ítems. El primer que fem és tindre onReady per a que estiguen les variables. Tenim la variable de la part visual, de la quantitat i del panel d'ús. I anem a tindre una altra variable que és de tipus itemSlot. Recordem que l'itemSlot és el recurs que va dins de l'slot i li anomenem itemInSlot. També tindrem dos senyals, use i drop, que aniran associades al botó d'utilitzar i al botó de tirar. Quan comença el panel, la visual del panel, el que fem és que el use panel ha de no ser visible i el botó que és el que fa que se veja o no se veja el panel d'ús, ha d'estar desactivat. Per què? Perquè si no tinc un ítem ahí dins, no vull que al clicar el botó aparega o desaparega el panel d'utilitzar i tirar. Després tenim la funció updateSlot, que el que fa és actualitzar la visualització d'aquest slot. Si l'slot que rep està buit, no té un ítem dins, doncs no hem de fer res. L'ítem, la part visual ha d'estar visible fals per a que no es veja, la quantitat el mateix i el botó continuarà desactivat. En canvi, si en el slot que hem rebut és un itemSlot, hi ha un ítem, aleshores l'itemInSlot serà això que hem rebut, la part visual i la quantitat les hem de fer visibles i assignar-li la textura i el número que tenim en la quantitat. I a més hem d'activar el botó per a poder activar el panel de usar i tirar. Aquesta funció és l'associada a la senyal del botó gran que fa visible o invisible el panel. I simplement, quan cliques en aquest botó, si el panel estava visible, el fa invisible, i si estava invisible, el fa visible. I després tenim altres dues funcions que són les associades a aquestes senyals d'aquests altres dos botons. I l'únic que fan és emetre una senyal, la senyal d'ús o la senyal de drop, quan fas clic, i després fa que el panel s'amagui una volta has fet clic en aquest botó. Anem a veure ara el codi del recurs inventari, que és el recurs on tindrem tots els nostres ítems per poder mostrar-los en la part visual. Comencem per fer un tipus de codi recurs i li donem com a nom int. A més, creem una variable anem a tindre una variable amb la textport, perquè així podrem editar-la des de l'inspector, que serà un array d'itemSlot, dels ítems que van dins dels slots de l'inventari. I tindrem una variable inVitem que anem a utilitzar per a fer les insercions en l'inventari. A més, tenim una senyal que emetrem quan actualitzarem l'inventari. I així sols tenim un mètode, que és el que actualitza l'inventari. Rep un ítem i el que fa és, tenim una variable inserted que a priori és fals perquè encara no tenim l'ítem dins, i en tots els nostres slots busquem si ja existeix aquest ítem. Si l'slot té un ítem, mirem a veure si l'ítem del nom és el mateix que el que volem insertar. En aquest cas, simplement sumem la quantitat i diem que ja està insertat. I podem trencar el bucle perquè ja l'hem insertat. Si acabem el bucle i no hem insertat l'ítem, aleshores el que fem és, amb aquest mètode, busquem el primer slot que estiga buit. I en aquest slot que està buit, en el primer que trobem, amb això trobem tots els slots buits. I en el primer dels slots buits que trobem, insertem en la part de l'ítem l'ítem en si, i en la quantitat 1, perquè serà el primer ítem d'aquest tipus que tenim. Una volta hem acabat aquesta actualització, emetem la senyal de que l'inventari s'ha actualitzat. Una volta tenim el recurs inventari, el que fem és crear un recurs
Val? Vaig a crear un altre per a que vegeu com es fa. Creem un recurs de tipus int. Anem a dir-li per que tingueu clar que aquest és l'exemple, i veieu que així tenim l'array. Hem de dir-li quina mida té l'array. En el nostre exemple ne tenia 15, i cadascun dels slots li hem de dir que és un item slot nou. Si no, quan intentem insertar alguna cosa, no funcionarà. Anem ara a veure el codi de l'inventari en si. Aquesta és la part del codi que potser siga un poc més complexa. Per una part tenim els UI slots, que el que fem és agafar els fills del grid container, que és tot això, i com a un export tenim la variable inventari, a la que li anem a dir així que és el nostre inventari de l'usuari. Aquesta és la senyal que s'emetrà cada volta que s'utilitzi, en aquest cas, la clau, que és l'exercici que es demana més avant. En la funció ready el que anem a fer és connectar tot el grid container, tot l'inventari, a la senyal update de l'inventari. I recorrerem tot l'inventari per a actualitzar els slots. Connectant. No. Tenim aquesta senyal useKey que té relació amb l'exercici que heu de realitzar. Després, la funció ready el que fa és primer connectar-se a la senyal d'actualitzar l'inventari, i després per a tots els slots de l'inventari es connecta a les senyals de useItem i dropItem. Una volta fet això, crida a un mètode updateInventary, el UI, i el mètode close, que el que fa és fer que no siga visible. Per altra part, tenim si l'usuari pressiona una tecla, en aquest cas en el Project Settings, en el mapa, jo he dit que al pressionar la tecla I és la tecla que va associada a l'inventari. Si fa l'acció Inventory, que és pulsar la tecla I, si l'inventari estava visible, l'amague, i si no estava visible, l'obric, i simplement obrir i tancar és per visible o invisible. Després tenim un mètode molt útil per a buscar per nom un ítem dins del nostre inventari. Per què? Perquè a l'hora d'utilitzar-lo ens pot ser útil buscar-lo per el nom. Simplement el que fem és recórrer tots els slots i comparar els noms per a veure si és el que nosaltres volíem. I en aquest cas retornem aquest slot. La funció d'actualitzar el UI de l'inventari el que fa també és recórrer tot el recurs inventari, i allà on en el recurs tenim un ítem, fer-lo visible en l'inventari, en la part visual de l'inventari. Ara, per a utilitzar un inventari, anem a veure primer el mètode drop. El mètode drop l'únic que fa és, si la quantitat de l'ítem és major que 1, reste 1. I si no és major que 1, és a dir, si només em quedava un ítem, el que he de fer és buscar en quina posició de l'inventari està, de l'array inventari està, per a eliminar-lo de l'array. I després torno a actualitzar la part visual. D'aquesta manera, els ítems que he eliminat per complet desapareixen, o els que li he restat 1 apareixerà un número menys. I a l'hora d'utilitzar un ítem, el que faig és l'elimine, perquè òbviament l'he d'eliminar, i com de moment no hem programat res més, quan utilitzo una poció el que faig és eliminar aquesta poció, i quan utilitze la clau emitiré la senyal de que he utilitzat la clau. I per com hem dissenyat això, hi ha una variable global que es diu tCloud,
que la ficarem a fals. Val? Això en realitat és per a un altre cas, un altre tema, és per al tema de les converses, val? Que vindrà després. El que importa és això. Sempre que vaig a utilitzar un ítem, el que faig és emetre una senyal de que estic utilitzant aquest ítem. Per què? Perquè normalment la lògica de què fa aquest ítem no està dins de l'inventari, sinó que estarà en alguna altra escena. Val, anem ara a veure com unim tot això amb utilitzar els ítems, tindre-los en l'escenari, replegar-los, etc. El que hem fet és, dins del nostre bosc, val? Hem ficat una poció i una clau. Simplement és un sprite 2D que té una àrea i un collision shape. L'àrea L'àrea 2D l'únic que fa és reaccionar a quan entra el player. Val? Quan Aina entra dins de l'àrea 2D, se crida la funció collect i això que veieu així és després per a la part de les converses. I QFree el que fa és eliminar aquest sprite 2D de la nostra pantalla. Ara bé, com funciona la funció collect de l'Aina? Veieu així que tenim un key item. Este key item és una variable export que és de tipus recurs, el recurs item, i així a l'inspector en el bosc el que fem és assignar-li el key.3 que hem creat, que podem veure així, val? Que simplement té el nom key i la clau. Ara bé, si anem al codi de l'Aina, quan rep un invitem, l'únic que fa és actualitzar el seu inventari. Val? Li hem ficat a l'Aina l'inventari, export bar in, si anem a val? Tenim la variable export a la que li hem assignat el nostre inventari, que està així, i l'únic que fem és actualitzar l'inventari amb aquest ítem que hem rebut. Ja hem vist abans com funcionen les actualitzacions. Si executem aquest codi, si executem el bosc, val? Anem a executar només l'escena del bosc. Així podem veure quan l'Aina passa per damunt de la clau, agafem la clau i la tenem així a l'inventari. Podem utilitzar-la o podem tirar-la. I amb això ja podeu més o menys deduir, després de les sessions anteriors, com fer per a crear una àrea 2D en una porta que reaccione a l'ús de la clau. I amb això acabem aquesta lliçó, ens veiem en la següent.